basta, deixa-me la porta. Oh, has trobat el rellotge? Ja, ja està desfet, ja. Vale. Assegura't a la cosa, eh? Josep, bueno, ara iniciem espeleologia, no? Espeleo. Espeleologia encara diria que no. Però un frontal aniria bé ara, eh? Què? Un frontal aniria bé. Vols dir que... Jo porto, jo m'acordant. Ai, cuidao. Jo porto frontal. Portes el d'emergència, no? Sí. És que és guapo, que això. O sigui, la reunió què és? A més avall, no? És aquí? La reunió està aquí, ja. Aquest problema serà per fer-li al Joan, eh? Eh? Però el Joan... De tot... No, per Joan no segurament bé aquí, ja veuràs. No, però me refereixo que el Joan, si un està baix, sí. El Joan no, falta, no que falta ni que se posi el zoom. Ah, val, val. Entens? Se l'aguanta i ja està. Bueno, però això que passa que a mi també m'agrada que vagi practicant. Sí, no, no, a mi sí? M'agrada, el xum, perquè així controles més, tu. Vale, doncs no. Que he fet un xol allà, vale? Eh? A veure, tu tens que allà, no? El què? A fer-t'hi tot això. Sí. Sí, doncs pues ja està. No, perquè ho faci el sol. Perquè tu ara baixaràs ara? Ara baixa el Josep o baixo jo? Ara baixo jo. Però tu baixaràs després que jo. Sí. Ah, vale. Però em refereixo que ja no carrem tots dos ara. Ah, vale, vale, d'acord, sí, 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 sí. Això ella d'agafar i com el Josep Maria estarà baix... Vale. Espera un moment, que no vull deixar anar la punta fins que jo no vegi que això està... Vale. Espera, t'avisaré quan estigui habitat, vale? Això no habitual. Bueno, tu també pots posar-te aquí, o sigui, no? Eh? Tu també pots posar aquí, no? Sí, no, ja al costat de posar, eh? Sí, sí. Vale, Josep, 2 metres més i tens la meitat, eh? La meitat, vale. Està marcat, Quico? Sí, però ja, ja està, meitat. Vale, meitat. Pues, Quico, m'has fet passar gana, eh? Hòstia, com estan posades les cordes, que xules, tu. Vale, home. La farem bé, la corda aquesta la farem. Per posar-la a la motxilla. I ara la fiquem. Jo tinc aquí, eh? Aquestes motxilles, que es valen 16 euros, de veritat. Sí, són les millors. I allí pots fer el que vols. Sí, sí, sí. Se't fa molt bé, no et sap tan greu. Que se't trenca un altre, tu. Sí. No, no, i aguanten molt, eh? Sí, és que Montserrat, o sigui, Montserrat ho destrossa tot. Aquestes de Caldón són de conya. Doncs aquesta les fiques per dintre de la... Aquesta la fiques aquí dintre. Sí, aquest no té. Sí, aquest és que fer-ho... Aquí fa dibuji, no? Fora l'aire. Va, Joan, ja posarem a baix. No te preocupis. Vinga, va, passa-la per dintre, per aquí dintre. La passem per aquí. I te quedarà fitxada molt bé aquí. A veure, que l'últim dia que vam anar a Fontcentre, saps com va quedar la motxilla? Hòstia! Vaig tindre que posar-hi a la rentadora, eh? Jo vaig agafar la manguera i amb sabó a la terrassa, sí, bueno, va quedar bé, eh? Va quedar... Això està ben apretat, no? Però això té amb mala folla. Sí, perquè té... Mira, espera. És una goma que n'hi ha... Jo tenxo així, ah, ja està. Mira, l'altra banda. D'aquesta manera queden fitxades. Hòstia, que xulo, tu. Ojo. Una aventura bé. Molt bé, Quico, treu el nas per aquí. Sí? Cuidao, no em fotis. Vinga. Epa, vinga. Vinga, que se'n va. Vinga, company. Vale, vinga, ves baixant, a poc. Clar, que aquí et has de baixar com un xuliço. T'has penjat. Que m'estàs dient xuliço? No sé. Home, oi, tu com estic, Joan? T'has penjat, no? Del tot. Hòstia. Home, amb el son t'arrepenges. Clar. El deixes d'anar i ja està. Procureu no tirar-me pedres, que estic a sota mateix. Com va? Estem fent. Abans de baixar l'aviseu, eh? Sí. L'agafes ja, Joan?
Vale, i aquesta te l'agafes a la curta. Aquí, aquesta que tens. Vale. Vale. I ara agafes ja l'altra. I aquesta ja? Aquí ja estàs clavat. Puc deixar-me, bueno, igualment. Això d'aquí... Aquí tenim les dues anelles de l'últim ràpel. Joan, és per dalt. Que deu ser aproximadament d'uns 20 metres. Per dalt. Deixa la corda. Sí. Vale, i ara és per aquí. Aquesta és la davant. Vale, sí, és veritat, si no hi puc. Ara, igual el que tens que agafar el xum i agafar les cordes. Ara, ara. Què passa? Veu que primer que puja el xum i tu ja estàs assegurat. Vale. Com va, companys? Anem fent. Material, vale. Vale. El xum, el tinc aquí. Ara, exacte, veus? Tens que posar-li cara ja a la paret. O sigui, amb confiança, Joan. Vale? Tens que agafar, mira, i fer això. I posar-te de cara a la paret. Vas al revés, eh? Ho estàs fent al revés. Tens que posar-te com jo estic. De cara a la paret? Com jo estic. Sí? Així. Així. Però no n'hi ha cap a cap allà? No. A veure, la corda te portarà on te fica la reunió, que és el que importa, ¿vale? Si tu poses en un lloc on no va la corda, què passa? Que és quan la corda després te tira cap al cercle. Ara quedaria penjat, jo, no? Sí. Ara quedes penjat. I jo també t'asseguro d'aquí baix. Vale, quedo penjat. Vinga. De totes maneres, sempre la corda, la mà dreta agafa-la per la part de baix. Aquí? No, la mà dreta no la agafis aquí dalt. On? A baix. Aquí? Massa baix. No, més a baix. Agafa la corda per part de... Bueno, vaig agafar el sud també, no? Sí, amb la mà esquerra, no? Sí, vale. I amb la mà dreta tens que agafar la corda per la part de baix. Més a baix que... Ara! Per al revés, així, Joan. Però el cau aquí... No corri, no corri, Joan, no corri! I fot-te't... No, para't aquí, deixa anar les mans. Deixa anar el sud. Deixa anar el sud. Deixa't anar, Joan, de mans. Aquí, no, si no baixaràs. Guapo, no? Guapo de veritat, sí senyor. Guapo, has corregut un massa, has de disfrutar més d'això. A poc, Joan, a poc a poc. No corris, disfruta'l bé. I a tu, xulo, eh? Molt maco, molt maco. Però molt, molt, eh? Molt bé. Aquí el Joan, l'autèntic Joan. Hòstia, tu. Què cony? I ja més falta això, ja? Sí. Joder, o sigui que hem anat ràpid, tu. Hola! Moment! Vale! Hòstia! Aquí el Joan, com sempre, no es pot estar quiet. No, i ja està investigant. Sí, sí, amunt, amunt! Sí. Aquí, espera. Baixo! Va, un segon. Espera, Joan. Espera un moment, Quico, espera't. El Joan està fent de les seves. Bé, Joan. Joder. Hòstia, tu. No, un moment, eh? Conya. Joan, mira'm. Adéu. Hòstia, cuidao. Que me'n vaig. Ha caigut el zoom. Mira, Joan, és que el Joan no pot parar quiet, eh? Ja ho dic jo. Sí. Ja ha bloquejat. Mira, pugeu aquí dalt, tu. Ara pugem, Joan. Ara, m'he quedat sentat.
I l'altra vessada, que és aquesta, no? I ja sí. M'ha arribat. Allà, mira els tos que ens queda. Ei, Joan! Molt bé! Home, el ràpel tindria que ser per aquí, que és més maco, és més solaixat. Bueno, doncs mira, Josep, sí. Quan vinguis, aquí m'ha caigut el xum. Vale. Bé? Sí. Pots pujar, Quico? Sí. Espera, baixaré jo primer. Guarda, que no baixi, si voleu, eh? Que baixeu, si voleu. Què, Joan? Molt bé, molt bé. Estàs aquí a la trona. Jo tinc gana, tio. Avui... Espera, la que faràs baixant. La culpa la té el Quico, avui hem de fer passar gana, eh? Sí. Cuidado, Joan, ara aquí al baixant. Com el teu sistema, no? Sí. T'has fet un gat ja, Joan. Vale, senyors, aquí us quedem. Aquí us quedem? Vas, vale. Em vaig a almoçar. Vols assar, Joan? Sí, sí. És que... Acaba de tirar el món. Acaba de tirar el món, ja ho diu bé, ja. Acaba de tirar el món, sí. El Joan feia massa dies que el teníem tancat allà al piset, eh? No hi ha ningú forat per aquí o què, Josep Maria? Eh? No es veu ningú forat o què? Sí. No, home, aquí n'hi ha molts forats aquí dalt. Bueno, però queden tapats, eh? Per pujar cap amunt. Queden tapats. Sí, però no es veuria clar, oi? No se'n veu. Bueno, ja s'ha acabat això ja, eh? Home, número fin. Bueno, però podem tornar a repetir, no? Oh, hòstia! Podem tornar a pujar i tornar a baixar. Tenim temps encara. No, el tenim que fer amb l'Agustí, que això l'Agustí se posi bé. Aquí va, que és de dalt. I a l'Àngel, que l'Àngel em va dir que vindria i no ha vingut. Ah, això. Bueno, jo vaig dir que seria fotudíssim, però això... Digue-li a l'Àngel que no s'hi miri tant els llibres. Sí, potser sí. Ja li direm. Que no miri tant internet, que l'enreden allà. Sí. Llavors aquí baixo brincant les cames i arriba un moment això segurament... Això es pot pujar, eh? Això. Veus, te tira cap a dintre. Una mica? Sí, aquí... Tinc que saltar, no? Una mica? Un moment que te tirarà cap a dintre. Sí, vale, que sigui. Apretar el zoom ben fort. Vinga, Joan. Vale? Som-hi! Vale, ara és que... Tira't cap a la roca. Quina roca? És que te tira cap a dintre, eh? Vale, molt bé! Hòstia, el Joan, el Joan cada vegada ho fa millor. Home, que el tenim a dins ja! Són bons mestres, tio. Ja està, baixa si vols cap aquí, vale, Joan. El Joan cada dia està més jove. Deixes una corda fixa allà o què? Sí, sí, ara deixa la meva fixa, la deixaré aquí. Vale, deixa la corda. Va. Vale, vinga. No té gana avui, el Josep Maria. Una mica maricots sou, m'ho fet passar gana avui, eh? A veure, és que jo quan veig la gent així, hòstia, jo ja penso, no senyor, així no tirem endavant. Que arriba a final de mes i que hi ha gent que no cobra. Perquè jo encara estic cobrant a l'atur. Però n'hi ha que no cobra ni un duro. Que no cobra ni un duro. I això, hòstia, això es nota, eh? Ui, don. Perquè tu estàs treballant i no te dones compte, però a final de mes te van caient. No, que tu pots tenir la teva vida que fa, però de l'altra manera dius, cuidado, eh? Clar. Un mes vale, dos vale, però arriba un moment ja que t'has que dir. No, però jo ho vaig de reconèixer, eh? Per això, he llegit més que mai, m'ho han demostrat tot, i escolta'm. Bueno, que ja veure el que faig a tu. Si això no té tot el matí, tinc que estar per la carretera anant a provar o a fer, i això, eh? Això va de fer, home. Bueno, anem per feina, no? Vale. Jo primer o tu primer? Home, deixem-ho preparar tot. Vols fer tu primer? Sí, sí, sí. Vinga, va. Més, tenim dues cordes. Bueno, la motxilla deixem aquí, no? Sí, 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 fem les coses. Fem les coses aquí. Sí, de veres. No, no, però puja tu primer. Jo t'he de veure, t'he vull veure, t'he vull veure. Sí, doncs, no tinc cap manera. Ja que ho faig. Portes cordino? Sí, porto cordino, a veure, porto un estrès.
Perquè l'únic que porto cordino és per... Jo tinc cordino, eh? Aviam. Sí, però ho farem amb... deixem el sum de la història, ho fem tot amb cordinos. No. Ah, el sum. Ah, però... Jo tinc una tècnica. Home, jo pensaré salvatge. No, amb el sum i un cordino. Ah, jo me poso, encara millor. Jo me poso el sum a dalt, vale? Que és on poses la cama amb la vaga. I el cordino, què passa? Què fas? Puges. Cordino lo puges, reposes, el cordino li costa molt de tirar. El cordino el va clavar molt. I arriba un moment que no tira. No, va molt dur. Jo com el xum ho posaré sempre... Abuelo, que tens una corda fixa. Clar. Tinc dues de fixes. Però clar. No, a veure... Faríem faltar llavors... Tinc una altra tècnica també. La tècnica que va dir ell també és amb el repetador, bloquejar, fer curitxa... Allà al Prat, ni un rocòdrom. Sí, per assegurar, no? Sí? Sí, però no costa res, eh? Mira. Ara t'escriu una... Ara te'n va patir. Hosti, quin merder. Vaja, que tu ja has practicat, ja saps de memòria, no, Quico? Bueno, a veure, ara, igual arribo ara i no... No, ja, ara fan servir el sum només amb una sola corda, eh? Ah, estupendo. El sum ara serà de... com se diu allò, de... De com de Prússic. De Prússic, no? A més també servirà, que és el que ho feia servir per assegurar-me, que ha fet el que diu Quico. I d'allà serien els dos. Hòstia, passat. Hòstia. M'ha dit pagar la pena, no? I aquests dos, doncs, posem-ho més. Igual no has de provar això d'aquí, que veuràs, home. Primer costarà un cop i ara li agafi el tranquil. Hòstia, no, tu no. No, així ara aquí, a veure, ara aquí anem aprofitant tot el que són les palets. No t'asseguro. No, no m'asseguro a mi. No tinc això. Espera un moment, a veure. Hòstia. Espera, posa't la corda. Tira cap enrere. Tira per aquí, espera. A veure. Aquesta, cap aquí. Vale, està bé, no? Vale, espera un moment. Vale. Passa, espera un moment, Josep Maria. Sí, però això el que vull... Passa aquesta corda per aquí. Quina? Aquesta corda. No, aquesta. Aquesta la tens que passar. A veure... No, per sobre, no? No es corba. No, però se li anà, eh? Sí, però quan un cop ja arribem a l'hora ja està. Vale. A veure, si ara... Tot s'ha de començar, mano. A veure un moment. Els estils aniran millor, són amb aquests. No, ho fas malament. Ho fas malament. Sí? Sí, perquè tu, aquest prússic, això ho has d'assegurar aquí també, vale? Perquè quan tu arribis a l'alt, t'has de recusar. Si no, sempre estarà tensat. M'entens el que vull dir? Sí, home, clar, ja sé, sí, ja. Tindria que tindre'n dos. No cal. Amunt. Saps què? Tu ho poses aquí. Vale? Què fas? Tu ara te sentes amb aquest. Ah, bueno, vale. És amb el que fas força. Vale. Perquè tu vas assar una miqueta. I tu poses al peu. Vale. Quan tu pugis, amb aquest reposes i amb aquest recuperes. Després te repenxes. Fites cap a dalt el xum. Vinga, anem-hi. A sortir de la puta perquè te donaràs una miqueta amb tot. Si és que no agafis una miqueta d'alçada... Com és l'alçada millor? Que el cordino és puta perquè se quedava molt. Sí. Espera, saps el que passa també? Ai! Té masses voltes.
Si has fet massa voltes... Sí, sí. El seu patí podria en menys que menjar. Tot xafo la corda amb l'esquena? Bueno, l'esquena no passa res. Has fet una volta menys, però menys. A veure, clar. Ara tens que pujar aquest tot el que puguis. I l'altre tirar amunt, però clar, no podré tirar molt fins aquí. Com... Ah, exacte. Me lo ayudes. Que si no está. Es complicado igualmente, ¿no? Pero aquí quien faría falta. Complicado, no. ¿Qué vols? Continúa siendo complicado, ¿eh? Aquí pasará. Yo aquí tendría que tener un alto para hacer un. Sí, tendría dos, tendría que ser dos, ¿no? Sí, es que me falta un altre. ¿Vols que te deixi la meva desi, aquesta? La deixi. Toma el meu zoom. No, pero el próximo ya está bien, ya. Me això ya em sembla bé. Que se tendría que ser una miqueta más llarg, también. No. Ja ho sé, com t'he quedat. El pruixin té que anar per sobre. Sí? Sí. Perquè l'altre és el que em corre i és el que jo m'apujaré. Però és que clava molt, eh? Què? Que clava molt el pruixin, eh? Ja, però clar. Sí, perquè, i si poses dos cordes, pitjor encara, no? No, millor. Sí? Es posa millor perquè realment que deixes d'estar en segona i estàs... Ah, estàs aguantes amb l'altre. Que sents, sí. Ja, sí. Aquests venen aquí la desdentada, el vermell del xicarró i tot això, no? Sí, aquesta gent, sí, segurament són gent. Diu que és escalador i sí, a mi m'agrada escalar, no m'agrada caminar. Sí, se senten per aquí. Però no passen, passen pel camí, sí, és veritat, està allà. Sí, i què és això? A veure. Sí, però... Hòstia, però quan arribis aquí al balmat aquest penjat... Sí, perquè ja l'aprofito tot. Exacte. No, quan arribi al balmat és igual, Joan. Però ja és així, ja. Per tant, no hauré cansat-me de braços. Feu un bon mosquetó per aixecar-te. El xum va bé, conya, eh? Corre molt. És corre i una seguretat acollonant, eh? També és ràpid, que és el que és important. Aquí sí que has de portar guants, per pujar, de cara a la paret, no? Si el pitjor és el penjat aquest. Una vegada estàs a la paret, ja està tan difícil. Ja, perquè ja et separes, ja et separes. Des d'aquí què passa? Que rosa molt a la paret. Mosquetó, aquí he deixat un pèl massa llarg. Quan el del prússic? Que tot ha de ser les mides exactes, Sí, home, clar, per treballar bé, tens que agafar les mides. Joan, fa tant que he estat tant rato barrinant. Ja. Això és xorrada, però s'ha de prendre aquí, tu. Clar, home, ho tens que tindre, clar. Això s'ha de tindre molt clar, perquè caus a l'esquerda i... Però més a la muntanya, hòsties. No, és que, evidentment, si tu caus a l'esquerda i pots pujar tu sol... A veure, i el material que portàvem és el que portem habitualment. Clar. I si ho fa amb tranquil·litat, a cansar tampoc res, eh? No, que se depanyi com ho pugui. No, pujar-te no te pujaré, no te preocupis. I bueno, si és tot voladís, però bueno, això és el que toca, tancar una mica més. Clar, el treball fort és aquí al començament. A les 5, tu, vull dir... Això t'agradarà. No, un altre dia, segur que ho faig, tu.
Vaig aixecar molt d'hora, demà, tu. Sí? Perquè veus que dic, pot ser pescar aquí també, A les 6 i mitja ja està a Caldetes, tu. 6 i mitja a Caldetes? Què, que agafem avió ja o alguna cosa? No, anem amb el cotxe d'un altre, no tinc ganes de conduir. Nico, i... digue'm. Ara m'aguantes i em baixa, de mica en mica. Sí, sí, no, no. No t'ho dic perquè és que estic baixant tot i ara ja no falta que poseu res. Jo ja ho tindrà tot posat. Pues bueno, s'escapa, eh? No, no, fotis, en sèrio, que pues, vull descansar. No? És que aquesta nit no dormiré jo, eh? Jo? No, un altre dia vull fer-ho, això ja ho he vist, home. No, però... Estic intentant gastar la menys energia possible i anar fent. Nervis, poc nervis, i no? Home, mira, Joan, ben assegurat, o sigui... Sí, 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 no, no. Tant, més pràctic, això es diu fer pràctiques segures. Ah, no. El pobre Agustí ho ben servir de petate. Quan vegi la pel·lícula dirà, la mare que els va parir. Petate amunt, petate avall. Però m'esperava més llarg, hòstia, el, sí, quina, el quina que vam fer que ens va costar tant, de la sejolida, era aquell? Hòstia, sí, allò sí que... Sí, però molta... Oh, però aquell era complicat, bueno, però, eh? Però més, els ràpels eren més complicats allà, sí, eren... eh? És que eren ràpels... no eren agradables, allò és que són molt rebuscats. Són cabretes de Montserrat. Epa! Muy bien! Vale! Bravo! A veure si ja ha perdut la virginitat. Vaya pal. Pues ja està, no? Ernesto. Dóna'm mi bocata. Aquí és la vista collonant, tio, eh? Una arcada, tu. Eh? Canal de les Grutes. Sí, sí. No, a l'hora... No, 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 dic el llibre aquell que se'ns va cortar. Ah, sí, baix, sí, sí, el forat aquell. Sí. I això d'aquí, saps què és? Oh. Lo del príncep. Sí. A dalt de tot. Sí, el que t'estava dient abans, que sí, nosaltres sí, vam pujar aquella vegada i jo vaig baixar. I tu vas baixar i és una de les coses que m'agradaria fer altra vegada. Que des d'allà veiem tota la cova arcada que jo deia, t'està aquí mateix la cova de l'arcada. Sí. Però dic que m'agradaria fer la ruta que vas fer tu i no vas acabar, eh? Perquè vas tornar a pujar altra vegada. Sí, sí. Que vas a saltar el torrent del Lloro. Ah, allà es podia arribar a saltar, però no, quedava com un mirador, segur que ja ho segur, eh? Vull dir... I això amb l'Agustí volíem anar-hi i no sé què passava. Realment, el príncep és un dels llocs que realment em va impressionar, també. Sí, sí, la cova d'arcada hi ha gent, ara. Sí. No esmorzar dinar, dius? Home, allò d'aquí. O si passa gana, eh? Un mal perill. No tenen Agustí? Quan no tenim l'Agustí no podem carregar. Que maricons que sou. Quan ho sé, quan ho vegi la pel·lícula ja ho veuràs. Home, pens... no t'ho creguis. No, pensa que hi ha legionario, eh? I d'un legionario t'ho pots esperar tot, eh? Legionario s'ho mengen tot, eh? Ja estem arribant, em sembla, oi? Sí, hi ha el reto d'aquell de protecció de les alts. És maco aquest camí, eh?
Aquest l'havíem fet alguna vegada per aquí. Sí, també. Jo no recordava, jo així amb aquesta... Sí, home, sí, tant, sí que l'han fet.